L'estudi del doctorat tracta sobre la il·luminació natural per ambients atmosferes interiors de qualitat. Es detecta que la percepció visual proporcionada per la façana vidriada no és confortable lluminosament per ambients de concentració i per a il·luminar varis plànols de treball. La façana sectoritzada ajuda a equilibrar les luminàncies exteriors i interiors i el nivell d'il·luminació. La finestra ajuda a configurar una vista exterior desitjada i una llum dirigida ajuda a il·luminar varis plànols de treball. La llum major distribuïda ajuda a uniformitzar el camp visual i enfatitzar els plànols de treball. Per tant, acotar una vista i una entrada de llum concreta pot crear una atmosfera més relaxant, el qual permet gaudir del sabor de l'ambient. D'aquesta manera, el cas d'estudi és el restaurant mediterrani i l'Atlàntic, per l'alta demanda de les vistes exteriors presentada en els últims anys. Per això, primer s'han definit els plans de treballs, els quals són tres: la vista exterior, la vista, la persona del frente i la taula. Després s'han utilitzat dos índexs mitjançant el programa Radiance per cada sistema de finestra: el Daylight Clear Probability per analitzar l'equilibri de luminàncies i el Daylight Autonomy per garantir el nivell llumínic necessari.